Seguim, i ara el que fem és parlar amb el carnisser i pagès Jordi Vilarrasa per saber què és el més important a l'hora d'anar a comprar carn. Jordi, què tal, com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies per estar aquí amb vosaltres. Déu-n'hi-do, tenim una taula que fa patxoc avui, eh? Doncs la veritat que sí, que avui us he portat una mica carn fresca, la carn que tenim dels nostres porcs, doncs, que normalment els tenim a la botiga i avui doncs, els hem portat aquí a la finestra, no? Veig una mica llom de dos colors, llonzes, sí, les altres ja no les identifico. Nosaltres hem portat unes peces doncs, espectaculars, no? Com ja veiem, que és una carn doncs, que és enfiltrada, és una carn grosseta, normal, doncs, perquè tingui doncs, un bon gust i tingui el seu cos de quan la puguem menjar. No? I doncs, també us hem portat, a part de la llonza de dos colors, el llom, el secret, de porc, també us hem portat el cordó, el cordonet. Això la sort que nosaltres que podem tenir aquesta carn aquí avui és que fem l'especejament i anem doncs, separant totes les parts del porc i innovant doncs, sempre carns noves que puguem treure doncs, el màxim de rendiment. I doncs, avui, per exemple, aquí tenim el cordonet, que això és una passada, perquè és el cordó, és el costat del llom de dos colors que aquí tenim. I aquesta carn doncs, és molt bona, tant pot ser per estufar com per fer doncs, la planxa. La planxa. No? Què és el més important a l'hora d'anar a comprar carn? El color, quin aspecte ha de tenir? Home, primer de tot, doncs, el color, com veiem aquesta carn, que el color és espectacular, que sigui fresca, que sapiguem d'on vingui, que sapiguem qui hi ha darrere. Això és molt, molt important, com s'ha estat criada, com s'ha doncs, tractat, la carn és molt senyora, jo sempre dic que la carn és molt senyora, s'ha de tractar molt, s'ha de mimar molt, s'ha de tocar com una joia, no? I després doncs, aquí el resultat és que el color, la manera que veus la carn, doncs, el client doncs, veu molt doncs, com aquella carn és fresca i és ben tractada. Sempre s'ha d'estar separada, com veieu aquí, que no es toqui gaires peces un al cim de l'altre, i ves aquí doncs, el client li favorim doncs, a trobar un bon producte. Que tingui espai entre ella també, sí, és important. Sí, que respiri. Sí, sí. I a l'hora de cuinar-la, no sé si convé algunes peces deixar-les una miqueta més cruetes o... Bueno, a l'hora de cuinar doncs, la carn ha de ser fresca, no? Ha de ser doncs, que tingui un dia, tingui dos, i doncs, per cuinar-la doncs, una mica és el gust de cada... Hi ha gent que ens agrada, bueno, que agrada molt cuita, hi ha gent que agrada no tan cuita. La carn, el bo és que sempre tinguem una bona planxa, una mica doncs, calenta, i després que li puguem ficar la carn. No? Però jo sempre sóc partidari de no coure-la molt, a veure si no queda molt eixuta. Aquestes carns tan bones, tan saludables i que són molt bones, que han fet una bona alimentació i és una carn doncs, de molta qualitat i molt saludable, doncs després el que podem és agafar el punt, jo sempre dic que estigui al punt, que no sigui ni molt crua ni molt feta. I a més, així també a l'hora de menjar-nos, a l'hora del gust de la carn, notem més doncs, el gust d'aquella carn que estem menjant. Aquestes peces que hem portat aquí, doncs, la planxa, el llom de dos colors, com si agaféssim aquesta llonza de dos colors, com si agaféssim el cordonet, la planxa, una mica de sal i pebre, o només sal, mal doni un raig d'oli, i és super saludable i fàcil també, senzill. Fàcil de cuinar-la i poder-la menjar. Jo sempre dic que primer amb una bona verdura, una bona amanida, i després a darrere un tall d'aquests, és molt saludable. Has comentat que fos de qualitat abans. No sé si hi ha alguna manera que podem identificar si aquella carn ha estat tractada perquè duri més bé. És a dir, vosaltres el que teniu és carn... pura, per dir-ho d'alguna manera, però en alguns indrets el que fa és tractar-les d'alguna manera. No sé si això es pot identificar. Home, normalment el client com la compra, doncs nosaltres tenim molts clients que ens ho diuen, no? Diu, quan comprem a la teva carn, doncs ens té una durada de 7-8 dies a la nevera. Això és la més bona eina per saber si aquesta carn s'ha fet tot el procés que s'ha de fer perquè s'aguanti. Doncs, no? Tu, si una bona carn
és bona i està ben tractada i s'ha fet tot el que hem de fer, doncs tu arribaràs a casa, la ficaràs a nevera i pots estar 4 o 5 dies tranquil·lament que la carn estarà igual. Vale, i no te farà aigua, no te... entens? I tu quan aniràs per fer-la, doncs aquella carn te serà igual. Nosaltres tenim molt de clients que doncs, ara, sempre ens ho diuen, diu, ostres, quan venim a comprar és un... es veu que aquesta carn és molt bona perquè doncs és això. A vegades hi ha carns que si no són ben tractades o fa massa dies o això, doncs l'endemà decidir tenir un tema aquell... I ves el tallar, també, quan tallem la carn és molt important el tall que li fem i si es pot tallar tot amb tallant, molt millor que amb serra. Sempre tot el que és tallat amb el ganivet i amb el tallant, doncs ens durarà sempre molt més. Mira, no sabia això, que era important la forma molt. De tallar-lo. Ofici de carnisser, jo sempre dic que és art, és tallar... I també la manera que es talla també podem aconseguir donar-li més bon gust que l'altre, penso que és molt important, això és amb el ganivet i el tallant. Perquè el que fem amb la màquina és que la màquina va molt ràpid i crema, no talla, crema, serra, saps? Després amb el tallant li fem el toc i aquesta carn també et dura un dia o dos més. El que deies abans de tractar-la amb carinyo, eh? Exacte. Quina és la peça de carn que més t'agrada a tu? Home, jo del porc la veritat que tenim la sort que totes les peces són molt i molt bones, però per exemple si m'hagués de quedar amb una, el costelló el trobo superbo i, bueno, i la llonja de dos colors també la trobo molt, molt i molt bona. Yeah. Doncs una curiositat. tot això parlàvem dels productes de qualitat, hi ha un origen que és evidentment l'animal i com aquest ha estat criat. En el vostre cas teniu la granja i l'obrador al Mas Genric. Sí. Una mica quin és el cicle del porc? Una mica, nosaltres és, el que fem és aconseguir doncs, tenir una raça rústica, una raça que sigui d'Urolca amb l'Andres, que això que vol dir que és una raça rústica, que és un porc que, amb una alimentació molt bona, com fem en cereals, a base de cereals, doncs aconseguirem que creixi a poc i que la carn es vagi infiltrant, que es vagi ficant el seu volum, i ves, aquests porcs, doncs, està en la granja 8 mesos, vull dir, un porc industrial avui està 4 mesos, els nostres estan 8 mesos, perquè clar, amb l'alimentació doncs, que es don, tenen més espai, tenen d'això, doncs el creixement és molt més lent, és un porc, doncs, ho he de dir, més rústic, més això, doncs, per anar a la carnisseria, per anar un volta al d'ell. I aquí doncs, aquesta feina és molt important també és que estiguin en patis, estiguin en paia, nosaltres tots els porcs doncs, els tenim doncs, que poden estar en paia, poden caminar, es poden jaure tranquils, això és molt, molt important. I ves aquesta diferència d'edat també per buscar aquest bon resultat de producte o porcs que no sacrifiquem abans aquests 7-8 mesos. Veiem imatges de fons de la granja i veiem els animals menjant com els hi donàvem cereals. Quins cereals? Nosaltres el que fem servir és el blat de moro, l'ordi, favó i remolatxa i les vitamines que toquen. Què anem a buscar? El favó, per exemple, és un cereal, vull dir que és car, vull dir, és una alimentació que, que és cara, no?, a l'hora de fer-la, però què anem a buscar nosaltres? Nosaltres anem a buscar doncs, una qualitat, no? I si donem aquest cereal, bueno, el porc vol dir que s'alimenta bé i bé, tenim aquest resultat de carn que avui està aquí. Per exemple, el favor li donem, que el favor què fa? Que el favor doncs, fa que la carn, quan mengen favor, la carn sigui una mica més vermellota, tingui aquest color, tingui això, la remolatxa, per exemple, li donem remolatxa perquè tingui aquest gust més dolcet, que tu quan menges el llom tinguis un gust més dolç, que no sigui, i ves el porc, doncs això doncs, també, bueno, el moment de creixement doncs, és molt més lent, però després quan provem un tall de carn d'aquesta doncs, tenim el resultat gràcies doncs, a donar la base de cereals. És més lent però poder també més convenient, no? Sí. Que no forçar-lo a créixer. Exacte, vull dir, el porc va sense presses, no? Va al seu ritme, va amb una alimentació doncs el que toca i després és que si no ho féssim així tampoc podríem aconseguir doncs, aquest producte de tanta qualitat.
Altra cosa que també és important i veiem en les imatges és l'espai, sí. que a vegades, no, segons quines imatges veiem de granges de gran format, se'ls veu allà molt apretadets i és Exacte. Convenient que, bueno, que tinguin el seu espai, no? Per llei, ja hi ha una llei des d'agricultura, doncs, que ja tenen uns metres per porc, però bueno, nosaltres sempre mirem de fer-hi una mica més, doncs, que estiguin molt més espaiosos, però el porc així es pugui estar en paia, pugui estar en patis, doncs també li donem una mica d'aire lliure, que respiri, que l'aire toqui, el sol també és molt important, aquestes granges que ens hi entra el sol també sembla que no, i el porc també, tu ho veus, que quan toca el sol s'ajau a terra amb la paia, això també és ferro, vull dir, és ferro, és salut, no? El sol, sí, sí. També el gaudeix, no? I tot això, doncs, aquesta carn després surt així. Després també la sort que tenim és que quan arriba el moment del sacrifici també busquem, doncs, que és a prop, nosaltres, doncs, el sacrifici ho fem a Olot, de Begudà a Olot també és molt curt el trajecte, no, i també estrès. Tenen, sí, no hi ha estrès, nosaltres sempre que busquem és que el porc pateixi el màxim mínim possible, que no pateixi, i bé, això, doncs, tot això són pràctiques, són punts afegits, que per tenir aquesta carn. Popularment es diu que els porcs són bruts. És no. un mite o no. és una realitat? Saps què passa? Que el porc, la gent diu que és brut, perquè bueno, el porc és un animal que barriga, com que el morro, el seu d'això, té un morro que sempre barriga a terra, i doncs si trop aigua, doncs és un animal que barriga, li agrada. Però el porc és molt net, perquè nosaltres es veu, no? Tens quadres que tu quan els hi fas ojars, no? Que li tires paia, doncs tenen tot el tros ben net per jaure, per dormir, per, que te deia, i tenen l'altre tros, doncs, per fer les seves feines, no? I aquí te demostra, doncs, que el porc també és molt net, vull dir, l'animal és molt net. I quan el portes a l'escorxador, doncs mires que sigui el màxim de net, porcs blancs, o això. I ves també, ho tenies així en paia, també doncs que el porc es fa els seus espais, eh? Vull dir, els veus tots agrupats, tots així estirats, i sempre guarden, doncs, el tros net per ells. El tros de lavabo, per dir d'alguna manera, exacte. També sí, tenen sí. les seves habitacions. Les seves habitacions, i és així, i ves, el porc està molt net. A vegades pots enganxar alguna quadra que també és més bruta que altra, no? Però normalment el porc és molt net. Perfecte, Jordi, un mite que trenquem. Moltes gràcies per ser avui a la finestra. Moltes gràcies per estar aquí i per poder-nos deixar presentar aquests grans productes tan espectaculars. Nosaltres, se'ns ha acabat el temps, acabem el programa aquí, però demà hi tornem. I tornem per parlar d'una de les figures més estimades de la ciutat. Parlarem dels gegants d'Olot amb dos geganters, i és que aquest cap de setmana surten perquè la tradició diu que per Corpus els gegants ballen. També parlarem d'una tradició que ja no es practica gaire, que és el dallar. Ho farem amb el Dia de la Dalla dels Hostalets. Fins demà!